Trencar la mala ratxa era l'objectiu i encara que el partit contra el Prat manqués de ritme i arribés a ser avorrit, l'important és que el Gavà va aconseguir almenys un punt al Sagnier. Cal tenir en compte més que la grip havia debilitat la plantilla blaugrana. Lerín ni tan sols va ser convocat per estar encara malalt, mentre que Aitor, Eric i Boira van jugar després de travessar un procés gripal que els va mantenir com a dubte fins a última hora. Tot plegat va obligar Albert Poch a plantejar un partit més defensiu. Tampoc m'agrada jugar tan defensivament, El que passa és que la situació ens obliga una miqueta a poder amarrar punts, a que no ens facin moltes jugades de gol, perquè no tenim el cap centrat, llavors ens costa molt. Llavors el que he intentat és jugar una mica més tancats, perquè això ens és bé. De totes maneres, a mi m'agrada més jugar a futbol i més m'agrada atacar, però les circumstàncies són les que manen i un punt aquí és molt important. Tampoc Juan Carlos va poder jugar aquest partit en estar sancionat. Al seu lloc el va ocupar el juvenil Juanito, que va debutar amb bona nota. Espectacular, a més el tio ho ha fet espectacular. Ja els coneixem, jo els coneixo, han estat amb mi 3 anys, o sigui que són nois que jo sé el que poden fer, el que passa és que no pots, en situacions extremes com la que té el Gavà ara, de que no pot baixar, que clar, posar un nano juvenil i crear-li pressió no és bo, llavors té que fer-se les coses poquet a poquet. L'any que ve, que hi ha molts juvenils, que acaba el juvenil que possiblement puja a divisió d'honor, el juvenil és espectacular i això és una mostra del juvenil, o sigui que hi ha que tindre certes esperances. El problema és aquest any, i aquest any hi ha que salvar la categoria sí o sí, perquè l'any que ve puguem fer les coses una mica millor que aquest any. El Gavà es podria haver avançat al marcador si Dani Iglesias hagués estat més encertat amb aquesta rematada de cap al minut 18. Poc abans, Patrick, que hi tornava després d'una llarga lesió, també havia estat a punt de marcar amb un gol olímpic. El Prat, en canvi, no va crear perill en tota la primera part. Va ser després del descans quan els potablaves van despertar. Primer Metxi va poder inaugurar el marcador amb un xut rebotat que es va passejar per la línia de gol. I a les acaballes del maig, Lara va tenir l'ocasió més clara, però Fradera va estar encertat i va aturar l'esfèric amb el peu. Malauradament volíem guanyar, era un partit important, però ens hem trobat un equip que ha vingut a fer el seu partit, a intentar sorprendre una miqueta a la contra. La primera part han tingut alguna possibilitat, però jo crec que a la segona part han arribat a l'última acció de la falta aquella, però és que nosaltres hem estat bastant espès. Aquest empat ens serveix per no ens solucionar gaire cosa, però bueno, jo crec que l'autoestima d'aquests jugadors anirà una mica millor i així aquesta setmana també recuperem que tenim gent amb febre i històries d'aquestes que sempre vulguis o no, els jugadors importants els menguen una mica. Després d'haver trencat la mala ratxa, el Gavà buscarà la victòria la propera jornada. Els d'Albert Poch rebran a la Bòbila el Vilanova, un rival directe a la classificació.